Bon vespre a tothom. Avui, dilluns 26 d'octubre, programa 31. Sigueu benvinguts a l'Albana Bòlit, un programa d'humor i d'entreteniment basat en l'actualitat més desinformada, o el que és el mateix, en la desinformació més actualitzada. Avui entrevistarem el gran Ramon Mas, secretari general del Gremi de Discoteques de Barcelona. I després tenim un munt de temes preparats per la tertúlia que farem amb el gran Gerard CC, especialista dels mitjans de comunicació i dels mitjons desemparellats. Ja hi som. Toc de queda. Más madera! Esto es la guerra! El virus s'escampa i sembla ser que no té aturador. Però això obre tot un horitzó d'oportunitats. Per exemple, ja podem afirmar que Espanya ha estat la primera en alguna cosa! La primera d'Europa en sobrepassar el milió d'infectats. Mentre tot el món científic ha estat avisant, informant i aconsellant de què calia fer, polítics de la talla d'Isabel Díaz Ayuso s'han cobert de glòria discutint amb el Pedro Sánchez sobre un café para todos que ha acabat sent un virus pato dios. I ara tothom aplicant les mesures que ja volia aplicar el molt honorable president Torra, mentre tothom el tractava de supremacista, insolidari, etc, etc, etc. I ara totes les autonomies aplicant el tancament de fronteres, perimetrals, autonòmiques, territorials, de parcel·les i regions provincials, etc, etc, etc. I un cop més, l'economia espanyola en caiguda lliure. I el virus escampant-se com una taca d'oli. D'acord, alguns polítics són uns ineptes. Això ja fa segles que ho sabíem. Però si són uns ineptes, algun assessor els ho hauria de dir, que per això els paguem els assessors! I oi que criticàvem els uniformats a les rodes de premsa del govern? Doncs el vicepresident Aragonès, per favor! Què hi fotia el cap dels Mossos parlant de la pandèmia en roda de premsa? A veure si ho enteneu. A veure, el que calen són metges! Fer cas als metges! No és tan complicat? Els científics són les autoritats en sanitat? Per cert, en lloc de dedicar milions d'euros a comprar armament, com ha sortit en les notícies, voleu fer el fotut favor d'injectar milions en la sanitat i en la investigació? No només tenim pandèmia de coronavirus, tenim pandèmia d'ineptes. Equip, tot a punt per començar? Doncs comencem amb el senyor Ramon Mas. Som-hi!